Molló ha acollit la primera sessió del festival Terra Gullut. Ha estat en el marc d'una de les novetats del festival, el cinema social itinerant. En aquesta ocasió s'ha tractat la violència de gènere amb el film Mujereando el quejío de una diosa. Que és sobre la violència de gènere, sobre les dones que han patit violència de gènere, s'han quedat sense llar i que gràcies al teatre i a un treball social doncs, han pogut recuperar doncs la il·lusió per la vida, per seguir vivint. I bueno, és una activitat que està, diguem, coorganitzada per diverses entitats. Una és el Terra Gullut, però sense el Consorci de Benestar Social del Ripollès no es podria fer aquesta activitat, sense el mateix Ajuntament de Molló i sense també doncs el Ministeri d'Igualtat, que és qui posa els fons doncs per poder fer aquestes sessions arreu del territori. Durant la sessió es va aprofitar per apropar la tasca del Servei d'Informació i Atenció a les Dones del Consorci de Benestar Social del Ripollès i també es va poder gaudir d'una videoconferència amb la directora del documental Mujereando, Carmen Tamayo. Les sessions de cinema social seguiran fins l'estiu a diferents municipis de la comarca. A nosaltres ens agrada moltíssim poder anar a un lloc petit i a fer una pel·lícula d'aquest tipus perquè creiem que tenim dret des del Ripollès a tenir també aquestes activitats culturals en llocs petits. A banda de les sessions itinerants, els actes centrals del Festival Terra Gullut tindran lloc del 24 de setembre al 12 d'octubre.